també l'executiva comarcal de compromisos de la Safor Valldigna per Unanimitat ha atorgat el 13è Premi d'Acció Cívica Valenciana de la categoria col·lectiva a la Mancomunitat de Municipis de la Safor. Des de fa ja més de 30 anys, l'any 1992, la Mancomunitat de Municipis de la Safor, amb un esperit de col·laboració i de solidaritat entre tots els pobles de la comarca, va estar oferint una sèrie de serveis als ciutadans i ciutadanes de la Safor i en tota la seva trajectòria ha anat augmentant i diversificant també tots els serveis que realitza. Creiem que tant per la seva aposta comarcal al llarg dels anys com per la defensa de la nostra mancomunitat i també per part de totes les mancomunitats, en uns moments on necessitem tots treballar junts per la nostra ciutadania, pensem que és important donar el nostre reconeixement amb l'atorgament del Premi Abril. La Mancomunitat és una entitat que de vegades és desconeguda com a tal, però que té una alta valoració per part de la ciutadania de la Safor dels serveis i de les activitats que està realitzant. Com a alguns dels exemples estarien serveis socials, gabinet psicopedagògic, oficina per a la mediació en immigració, centre de desenvolupament infantil, l'oficina de promoció i ús del valencià, una oficina PRO, una unitat de prevenció comunitària de conductes addictives, també altres projectes com la Ruta d'Escorrats, com el Calaix Jove, d'intercanvi i cooperació en polítiques de matèria juvenil, el circuit cultural, agents de desenvolupaments locals i tots aquests serveis, ja dic que ajuda a la dependència, servei també per a les famílies, arxius, i pensem que des de l'inici de la Mancomunitat ha estat un eix vertebrador de la nostra comarca, de la Safor Valldigna, i ha comptat amb un important nivell de consens entre totes les forces polítiques que han estat també en la Mancomunitat i que això ha afavorit la seva estabilitat i també un bon funcionament. Una realitat que dissortadament s'ha vist truncada per la decisió d'abandonament de l'Ajuntament de Gandia fa unes quantes setmanes d'una entitat com és la Mancomunitat que comptava amb els 31 pobles de la comarca. Des d'ací també, com a reconeixement, volem donar a conèixer l'important paper de la Mancomunitat de la Safor i de totes les mancomunitats en la realitat comarcal. Dir també que els premis que es donen són dos taulells també, un que és de Francesc Vicent Nogueroles, des d'ací, i després tenim un altre que és del taller Crisant, de Cristina Sanz Vidal. Aquests són els premis que lliurarem. I l'acte de lliurament es farà en un acte públic al Saló d'Actes de l'Ajuntament de Palmera el divendres dia 3 de maig a les 8 de la vesprada.